Hola a tothom! Avui ens fem una pregunta que segurament ha passat pel cap de molts alguna vegada. De veritat, és possible viure sense diners? Doncs bé, per trobar una resposta, avui mirarem directament a la Terra. I qui ens guiarà en aquesta reflexió és en Roc, un pagès de la Garrotxa. Ell comença amb una afirmació que és tota una declaració de principis. Per a ell, la natura i els diners són dos mons totalment separats, que ni tan sols parlen el mateix idioma. D'acord, anem directes al gra. És possible o no? Com veurem, la resposta d'en Roc no és un simple sí o un no. És una invitació a canviar la nostra manera de pensar sobre tot això. Per entendre la seva visió, hem de començar per l'origen de tot, la relació directa amb la Terra. Segons en Roc, és aquí on comença la riquesa de veritat. I aquí hi ha la clau de volta. Pensem-hi. No podem anar a la Mare Natura amb un bitllet i demanar-li que ens doni els seus fruits. No funciona així. La seva moneda, la que ell accepta, és una altra. És la feina ben feta, la cura, l'atenció constant, l'intel·ligència que apliquen amb eines simples. I què rebem a canvi d'aquesta moneda tan especial? Doncs, bàsicament, tot el que és essencial per viure. Menjar, llenya per escalfar-nos, materials per construir un refugi. Fixem-nos-hi bé, no són productes que es compren, sinó regals que reben a canvi de treball i de respecte. En Roc, de fet, té una paraula molt bona per a totes aquelles eines modernes que ens faciliten la vida, però que no són imprescindibles. Xacachungus. És una manera genial de diferenciar el que és una comoditat, com un tractor, d'allò que és realment necessari perquè la natura et doni el que té. I tot això ens porta a una conclusió que pot semblar radical. Si mirem el món des d'aquesta perspectiva, des dels ulls de la Terra, si ens centrem només en les necessitats bàsiques, el cost de viure és, en essència, zero. Però, és clar, no vivim en un món ideal, només connectats a la natura. I aquí la història fa un gir de 180 graus. Ara ens toca enfrontar-nos a la realitat del sistema on estem tots ficats. Perquè per molt que una persona vulgui viure seguint només les lleis de la natura, el món modern ha anat construint tota una sèrie de murs, de barreres, que ho fan gairebé impossible. En Roc ho descriu molt bé, aquest parany, pas a pas. El primer mur, l'accés a la terra, ja no és lliure, s'ha de comprar o llogar, i després, és clar, pagar impostos. Segon mur, el dret a construir-hi. No hi ha prou amb tenir el terreny, no, necessites permisos caríssims per poder-hi viure. A més, el teixit social ha canviat. Allò que van ser ajuda mútua entre veïns ara s'ha convertit en un servei que es paga. I finalment, la gran paradoxa. Per poder guanyar diners, primer n'has de gastar un munt. I aquesta frase d'en Roc ho resumeix a la perfecció. És el reflex d'un canvi social profund. Hem passat d'una economia basada en la confiança i el suport mutu a un sistema on absolutament tot sembla tenir un preu. D'acord. Llavors, si sembla impossible escapar dels diners, quina és la solució? Doncs aquí és on la visió d'en Roc ens ofereix una sortida, una nova manera d'entendre quin hauria de ser el lloc dels diners a la nostra vida. Potser la clau és aquesta. Deixar de veure els diners com l'objectiu final, deixar de tractar-los com si fossin un déu. En realitat no són més que una eina, com un martell o una pala. Serveixen per a coses molt concretes, sobretot per a aquelles que no podem o simplement no volem fer directament. I aquesta nova forma de pensar es fa molt més clara quan es té un contacte directe amb la terra. Com diu en Roc, en el moment que comences a cultivar el teu propi menjar, la percepció del que es ven al supermercat, el seu valor, la seva qualitat, tot canvia radicalment. I aquesta és, potser, la conclusió més potent de totes. No es tracta de fugir del diners, una utopia impossible. Es tracta de fer una elecció conscient. L'objectiu no és arribar a zero diners, sinó lluitar per viure la màxima part possible de la nostra vida en aquest altre món, el món de l'economia real, la de la natura i la de la comunitat. I amb aquesta idea tan potent tanquem la reflexió d'avui. Potser la pregunta important no és si podem viure sense diners. Potser la pregunta que ens hem de fer és com podem recuperar espais a la nostra vida on els diners simplement no facin falta. Una reflexió que ens llega en Roc directament des de la saviesa de la Terra.